Ara allunyant-nos una mica d'alarmismes i de crear sí, com molt braille, a Lleida, tant centres públics com privats han activat protocols, han agafat algunes mesures de prevenció. A Lleida, com d'altres puestos, les notícies han corregut. Moltes notícies que surten a nivell de mitjans audiovisuals són bastant impactants i la gent, doncs, de vegades, per les seves personalitats, doncs, queden bastant impactades per aquestes notícies. I el que hem tingut bastant sovint són consultes d'empreses, en fi, inclús de centres sanitaris, del risc potencial que comporta aquesta malaltia, i la veritat és que fins ara hem respost a moltes consultes, però problemes importants no hem tingut. Hi ha hagut alguna sospita, algun pacient que venia d'Àsia, si podia ser un cas, si no podia ser un cas. S'han revisat totes les possibilitats, s'han descartat totes les possibilitats. Afortunadament no hem tingut que fer cap tipus d'analítica, simplement amb els antecedents epidemiològics de possibles exposicions això està totalment controlat, i la veritat és que dintre del que és un tema que hem d'estar alerta, hem d'estar a sobre, hem de complir les normes, però la veritat és que en conjunt la informació que ha corregut i el nivell de col·laboració per part de tothom l'hem de considerar globalment positiu i no hem tingut especials problemes.